El grafiti o la pintada en propietats públiques o privades, generalment alienes i normalment urbanes, ha creat des de sempre una gran polèmica. Com a moviment artístic, el grafiti va néixer a Nova York als anys 60 i és un dels quatre elements bàsics de la cultura hip-hop. El grafiti, art o vandalisme, això és el que avui volem analitzar a Reporters parlant amb qui més hi entén, els mateixos grafiters. És un reportatge de Neus Palou i Raquel Calart. Aquesta setmana, Reporters, coneixerem l'art de pintar amb l'esprai. Els grafiters que s'han reunit avui en aquesta exhibició són autèntics artistes, encara que molta gent continuï considerant el seu art com una forma d'embrutar paret. Empezamos ensuciando el pueblo, haciendo un poco de vandalismo. Mica en mica la gent accepta més i surten feines, no? Algú ve i et diu que vol que li pintis alguna cosa. A Barcelona ens han tret totes les parets, diguéssim, legals que teníem. Ens trobem a la tercera exhibició de grafiti de Santa Perpètua de la Mogoda. Aquesta localitat del Vallès habilita parets perquè joves artistes puguin fer les seves creacions. Aquí ens trobem amb en Berok, un conegut artista del grafiti. En Berok pinta grafitis des dels 13 anys. Els amics el van introduir en aquest art urbà i ara, amb 30 anys, s'hi continua dedicant. Venia a trucar uns nens a casa amb sprays, rotuladors i de tot. I anem anant provant per les parets i al final em va encantar i mira, com sempre m'ha agradat dibuixar, doncs mira, en tamany gran, en gran format. Els seus inicis, com en el cas de la majoria de grafiters, van ser pintant firmes a qualsevol lloc i sempre vigilant perquè no l'enxampés la policia. Però a poc a poc en Berok va anar aplicant la seva habilitat amb el dibuix sobre les parets. Doncs de patir pels carrers, on podíem, al metro, al carrer, una mica fent esport, però bueno, per si ens enganxaven. Però tot, qualsevol paret que trobàvem ja era bona. Durant 17 anys en Berok ha perfeccionat la seva tècnica i ara l'esprai és la seva eina de treball. Explica'm una mica les tècniques que teniu per aconseguir més definició. L'únic s'ha d'escollir una boquilla com aquesta, pots veure, segons el tamany que t'agradi. I mira, pintant de lluny estàs difuminant tot, embrutant, i si vas apropant des de més a prop pots anar fent línies finetes. Ell ha pogut convertir un hobby en una professió. Les seves il·lustracions i grafitis decoren locals, comerços i exposicions. Molts altres grafiters també van començar pintant els seus noms i fent firmes per carrers i rieres sense ficar-hi massa art ni massa tècnica. Jo crec que tothom ha començat per les firmes. Tothom, no? Una mica el tema és aquest, no? Primer el teu nom, tens un nom i el vas posant, no? Ja, o et deixes, no, on tu vols, no? És una mica el vandalisme, no? Aquest. Empezamos ensuciando el pueblo, haciendo un poco de vandalismo, corríamos por las vías por acá, íbamos a Mollet, a Moncada, no sé. En Cray és argentí, va venir a viure a Mollet quan era adolescent i va trobar en el grafiti una forma productiva de viure al carrer. Y después me di cuenta que era como una forma en la que yo ya dibujaba de antes y me gustaba la onda de estar, yo era bastante callejero, ¿viste? Entonces era una posibilidad de estar haciendo algo positivo en la calle, en vez de estar como se destilaba en esa época drogándose o haciendo nada. En Cray va treure del grafiti la seva professió, i aquest ha estat el cas de molts joves grafiters. Ara aquests nois han traspassat els murals urbans al món del disseny gràfic o de les belles arts. Yo tuve una serie de problemas, pero que a la vez, o sea, le vi el lado positivo y eso me llevó a lo mejor a hacer trabajos. O sea, la verdad que a mí me salvó la vida, o sea, el graffiti. O sea, a partir de eso me dio ganas de estudiar, ganas de hacer cosas, de no parar de dibujar nunca más. Porque seguramente si no hubiera estado tantos años pintando graffiti, no hubiera dibujado tanto y realmente es eso, no me hubiera metido en el tema ilustración, que a lo mejor ahora mismo estoy conociendo cosas que no conocía, técnicas y cosas de ilustración que a lo mejor me llaman incluso más la atención que el graffiti. Pero bueno, ha sido gracias al graffiti que me he dedicado pues a mirar otras cosas y poder pues eso, estudiar ahora mismo. Mica en mica la gent accepta més i ja, i surten feines, no? Algú ve i et diu que vol que li pintis alguna cosa i, bueno, anem fent, anem fent.
En Dase és molt jove, la seva habilitat amb el dibuix l'ha portat a fer grafitis i el reconeixement en aquest art urbà l'ha fet plantejar-se estudiar disseny gràfic. Des de quan fa que tu fas grafitis? Perquè tu ets molt jove, no, suposo? Sí, bueno, ara tinc 17 anys i vaig començar el 2006, fa 2 anys i mig, així. Però el més petit de tots és en Ref. Amb tan sols 13 anys ha estat capaç de fer aquest grafiti. Sí, perquè tots som més grans i jo, el més petit. I què et diuen els altres grafiteros? Et diuen que ets bo? L'animen, apunten ja. Sí. Sí? Què et diuen? Oh, tan petit i ja. Pues eso, que prefiero que esté ocupado haciendo grafitis y se entretengan, como él, todos los niños, ¿no? Antes que estén por ahí en la calle, yo, pues haciendo otras cosas, que ya sabemos las cosas que hay por la calle. Però encara que en alguns casos el grafiti ajude als joves a trobar una vocació, la majoria de la societat continua veient aquest art urbà com un acte vandàlic. A tindre en compte això, no? Que és més una expressió d'art diferent, no? Art urbà, el carrer, que una altra cosa, no? Però no tothom està d'acord, com això és inevitable, no? És com tot. El arte en la calle es eso, o sea, si te corren y te putean o lo que sea, también está bueno, o sea, porque es parte de mantenerte vivo. Y después que es el arte para la gente, ¿no? Es el arte del pueblo. No tiene que pagar, puedes encontrártelo en cualquier lado. La gente todo esto pues lo relaciona como algo más vandálico, pero no sé, yo lo considero arte desde el que hace una firma hasta el que pinta un tren, hasta el que pinta una pared o para un particular, lo que cada uno que sea consecuente con lo que hace. Si esto pasara a dejar de tener calle y sería algún arte más de galería, yo no lo haría más, por ejemplo. O sea, está bien que en un punto nos respeten un poco más como artistas, pero que nunca se olviden que somos artistas urbanos y que no vamos a dejar de pintar la calle. Poc a poc la imatge social del grafiti va millorant. I com passa en aquesta exhibició, s'habiliten parets perquè aquests joves hi puguin pintar. Però encara no se n'habiliten les suficients. Hay más facilidades, pero tampoco tantas como yo creo que podría haber. No sé, creo que podría hacer bastante más. Pero bueno, de unido con los años, realmente sí que está mejorando bastante esto. Ha canviat una mica i esperem que canvi força més. Perquè pintar, si vols tenir la tècnica i tal, has de pintar sempre. Que en comptes de l'Ajuntament durant-li com a nosaltres parets, que aquí estan fent molt bé, a Barcelona ens han tret totes les parets, diguéssim, legals que teníem. Pero si pierde la parte callejera, o sea, el graffiti va también a perder su esencia, ¿no? O sea, al menos de mi parte, cada grafitero tendrá su forma de verlo. En acabar aquesta exhibició podem observar que aquests grafitis no tenen res a veure amb el vandalisme. El camí potser serà llarg, però a poc aquests joves estan aconseguint que la societat els consideri autèntics artistes.